Bon vespre, jo. El millor hauria d'improvisar quatre paraules perquè tot això que han dit de jo realment això ha estat un homenatge. Però com que no sé improvisar, el que faré serà llegir-vos un text que he preparat per tots vosaltres i que diu així. Fa molts anys vaig escriure un poema que es titulava Fill d'un bar. Però ara veig que me vaig equivocar. Me vaig equivocar de forn, perquè jo, en realitat, som fill d'un casino. I fins i tot ara, alguns em diuen en casino. Aquell que xerra en la puta U i ve emprenyar tots els caps de setmana repartint feina a tort i a dret. Fa gairebé 100 anys que el meu padrí, Joan Blai, va comprar un local que es deia Sa Barraca i va obrir un casino que es va dir El Recreo. En el carrer de Llum, tot just aquí de vora. I per això estic content de ser aquí, avui, en aquest casino, i que en Xisco ens hagi deixat passar aquesta estona plegats per presentar aquest llibre meu, perquè aquest local no és El Recreo. I d'entrada, no és cap meva, però en realitat sí que ho és. Perquè ser fill d'un casino és ser fill de tots els casinos. I per tant, en Xisco, en Netze, en Tomeu de l'Orient, són els meus germans. A més, també estic content de ser precisament en aquell lloc, perquè tot just aquí dalt s'hi va allotjar, a començament del segle XX, una dona molt important en la nostra història, de la qual no hem parlat molt darrerament, amb pesos per la Montoni Coix. Aquesta dona és, evidentment, Miss Dorothy Bate, que va dormir i va emmalaltir en aquesta fonda durant uns dies al llarg dels quals va descobrir el primer miotragus que ha posat Navarxa i Cap de Pere al centre del mapa de la nostra evolució. També aquí dalt, durant la República, hi va haver una espècie de presó, de lloc de detenció, on hi passaven unes hores o uns dies els esvalotadors, rojos, gairebé tots ells, caminaven els dies i les nits d'aquell temps que semblava que tot era possible i que Cap de Pere va tractar d'estar a prop de la resta del món. Però la Guàrdia Civil era molta Guàrdia Civil. I just aquí, a Sa Creu, hi va arribar a batir-se davant la protesta per la detenció d'alguns joves del poble que havien intentat aturar els electors que la gent d'ordre pujava en cotxe des de Cala Argiada, gairebé tots ells votants a la dreta via mar, i posant tatxes per la carretera per tal que no poguessin arribar als col·legis electorals. Eren uns altres temps, però també eren un temps que són els nostres, com ho van ser aquells dies de variats i futbol amb el casino ple de gent, ple d'una gent que ja no existeix, més que en els nostres somnis i potser en el nostre pensament. Com ho està el meu tio Pepe, que va passar moltes hores en aquest casino. I ara, amb aquest llibre que vull presentar, m'he hagut d'enfrontar una mica a tot això. Perquè en aquest llibre hi ha una mica de balanç. Però no del poble, de la seva història, de la seva idiosincràcia, que pot ser també, sinó un balanç de mi, de la meva persona, de la meva vida. Un balanç dels meus estudis i de les meves opinions.
un mapa del meu estat d'ànim al llarg de tots aquests anys. Llucià Vinyon ha estat l'encarregat, com ja s'ha dit, de fer una selecció dels meus escrits i els ha posat en ordre cronològic, vull dir, perquè, diu, ha estat la manera més clara de fer-ho. I potser té raó. Qualsevol altra classificació, tal vegada, hauria resultat excessivament arbitrària, encara que no necessàriament equivocada. La vida, a moments, es un trencaclosques, però els anys passen i deixen els seus solcs a la nostra cara i al nostre esperit. I els anys, també, a vegades, deixen un buit, o et fan perdre el fil, un fil que potser tornes a recuperar o no. Aquest llibre no només xerra de Cap de Pere, però tot ell és Cap de Pere. Una Cap de Pere que he ignorat des del setembre de 1968, en què vaig marxar-ne per primer cop cap a les terres baixes i boiroses de Manacor. A fer una cosa que es deia estudiar. Allà, però, l'única cosa seriosa que vaig aprendre va ser enyorar Cap de Pere. Però no una Cap de Pere abstracta, amb un castell, unes festes, un port, un usinar i unes platges, sinó una Cap de Pere amb noms i llinatges. I malnoms, els meus i el de tot voltos. Aquesta, i no altra, va ser la cosa més important que vaig aprendre al llarg de tots aquells anys d'exili intermitent i forçós, que, sense cap dubte, van marcar la meva vida per sempre més i m'han fet enyoradís de mena. Després, vengueren altres exilis, forçosos o no, altres estudis, altres carreres, i vaig arribar a aprendre que el món no era només Cap de Pere, que era molt més gran del que semblava. Però tot això forma part d'una altra història de la qual potser en parlarem un altre dia. Ara, presentant un llibre i un autor, que són jo, que es troba més a prop de l'estat d'ànim de l'estudiant que del de professor, perquè encara estic estudiant i aprenent coses que són importants per a mi i que me fan canviar i me fan veure altres punts de vista. Ho dic perquè potser sí que és vera que avui no escriuria algunes de les coses que vaig escriure fa uns anys. Perquè he vist la llum que ha penetrat fins al meu interior. I els jocs de llum fan canviar el color, els colors. Però no puc renegar de cap, perquè tots i cada un d'ells forma part de la meva vida i de la meva història, en les seves anades i vingudes, amb els seus encerts i en les seves petites o grans equivocacions. Això som jo, pel bé i pel mal. Crec en els homes, però no aturen de saber-ho. I per tant, penso que jo també he decebut algunes vegades. I tot això m'acosta de cada pic més a la humanitat. Només tinc una taula de salvació i és que tracte de ser sincer, de no emblanquinar ningú, de no proposar res que no estigui disposat a fer o a patir i que tot ho tracte de fer en respecte, encara que és evident que no sempre ho he aconseguit. Sé que molts en tenen per un poca vergonya, però encara que sigui així, no me n'aprofit. I vaig sempre amb el cor a la mà. O amb un lliri, com aquell dia del Goliat, el pla d'en Cosset, en què tots nosaltres traspassàrem una línia vermella que no ens deixarà mai més tornar enrere si no es fent una gran voltera. Només ens queden els viatges interiors, perquè vivim un temps que no donen per més. La Montomeu Mengal
Meime, de nom artístic, ens diu en un article recent que no sap com ho farem ara sense l'infern. Però amics i amigues, l'infern ja és aquí. Encara que, i aquesta és la bona nova, el paradís també ho és aquí. I el podem tocar en les puntes dels dits o en la màgia del pensament. Primer, l'infern era un lloc on cremaves eternament. Ara, l'infern és un lloc on deus eternament. Hem passat d'un infern de creació divina a un infern de creació bancària. Sempre, però, amb la mateixa finalitat, fer-nos por. Perquè la por és l'arma més mortífera dels poderosos i l'empren per fer-nos callar i per tenir-nos a tots en la inòpia. Abans ens obligaven a resar i ara ens obliguen a deure, a pagar i a callar. Ara també, com deia la Montbiel Barona en boca de la Montsebastià Serafí, vivim moments fundacionals. I esperem que siguin per bé. La nostra llengua i la nostra cultura està lliurant la batalla final per la seva supervivència. I tot això no és política de braça. És ser o no ser. Així de clar, perquè així estan les coses. Viure, diuen, és un luxe. I viure en català és un luxe impagable que no ens poden permetre. Això diu l'Estat, un Estat que se suposa que és el nostre i que ens hauria de protegir i no de castigar. Bé, ja veus que tot és un embolic i fins i tot la supervivència de la nostra llengua i de la nostra cultura està sotmesa a les oscil·lacions de la prima de risc i als ensurs del Dow Jones o de l'índex Nikkei. Que venen a ser, tot això, ve a ser, les flames eternes d'aquest infern modern que ens han fabricat els boixos i els economistes, que són un dimoniós transvestit de ministres i d'homes de negre que ens envia la providència per tal de fer-nos por. Ara, però, com Ciceró, sé que és de cada vegada més difícil i complicat defensar la llibertat de les masses. I també sé que just poden defensar la nostra pròpia llibertat. I hauríem de saber que només la llum interior ens pot acostar a aquesta llibertat tan i tan preuada. Això no ens allunya de la gent, sinó tot el contrari. Ens repugna estar al damunt o estar al davall, però no estar al costat. Aquest és el viatge que he volgut fer. Aquesta és l'adreça a la qual he volgut arribar. Aquest és el mapa que es pot entreveure en aquest llibre. Aquest és el viatge que vos proporta emprendre amb una ruta incerta, però en llum als ulls, dent als cabells, i Capdepera sempre al nostre cor, com una ciutat de paradella a la qual qualque dia retornarem després d'aquestes llargues, fructíferes i inacabables caminades per tots els racons del nostre petit país, que és el món. Un món que, com tot sabeu, comença i potser acaba en el carregador. Gràcies a tots per ser aquí amb mi en aquest casino de la fi del món, perquè tanmateix la fosca passarà en un vol. Bona nit i fins demà.